Hola, què tal? Benvinguts una setmana més al programa En companyia. Avui, de l'Adrià Alsina. Fa una estona s'ha presentat un llibre aquí a la muntanya de llibres de la ciutat de Vic i aprofitem doncs, que tenim el seu autor per parlar del llibre i d'altres coses que poden ser del seu interès. Adrià, benvingut. Moltes gràcies, Sebastià. Moltes Benvingut a gràcies Vic. per acollir-me també aquí a Home, per Vic, aquí a favor, Osona. aquí a És un Osona ja plaer. saps que és una terra profunda, I tant. la Catalunya interior, que diuen, no? Molt bé, l'Adrià Alsina és periodista, politòleg, vinculat durant molt de temps a l'ANC, en fi, un llarg currículum. Habitualment, aquests darrers temps, malauradament, hem de parlar de la pandèmia com ho portes, això? Bé, mira, de fet, la pandèmia és bona part de la raó per la qual avui som aquí i avui tenim un llibre sobre la taula, perquè la primera ronda de la pandèmia, el primer confinament, em va permetre, dintre de la desgràcia general, em va permetre centrar-me a poder acabar la meva tesi doctoral, que vaig presentar i vaig defensar aquí a la Universitat de Vic el juliol de l'any passat, del 2020, i d'aquella tesi doctoral, després, un altre cop tancat a casa, vaig començar a donar-li forma de llibre, un llibre que vaig poder acabar d'escriure aquest últim Nadal, i bé, vam tenir la sort que l'hem pogut publicar ara. Per tant, en general, jo estic bastant agraït, com a mínim, als primers confinaments. Una altra cosa és com hem viscut tots aquesta experiència, que ha estat molt dura i continua sent molt dura i ens deixarà encara algun trauma pendent. Evidentment parlarem d'aquest llibre perquè és el que ens ha portat aquí, però no podem deixar de banda tot aquest temps doncs, vinculat al món de l'ANC i que a més has viscut doncs, de tots colors, no? Vull dir, ha estat... Literalment, literalment de tots colors. De fet, mira, aquí, per casualitat, avui porto una de les samarretes que vam crear per la campanya del Sí, el Molt bé. 2017, que eren samarretes de colors, precisament, perquè era aquella idea de tots els colors del Sí. Tothom té la seva raó per anar a votar Sí i votar per la llibertat d'aquest poble. He tingut el privilegi, de fet, de viure alguns dels moments més bèsties, més salvatges de la història recent d'aquest país, no des de primera, però com a mínim des de segona fila, que de vegades, mira, és bastant interessant perquè veus com es mouen tots els peons per una banda i també com es mouen totes les grans peces per una Sí, altra. perquè a vegades arriba molt més a la segona fila que no pas a la primera, no? Sí, la primera fila, Però, la primera fila evidentment, és pren la... les decisions, Evidentment. evidentment, no? I tots els coneixem, i tots els coneixem, a més, alguns que han pagat i estan pagant un preu molt alt per les decisions que van prendre, algunes més encertades, altres més equivocades, però la segona fila realment et permet tenir ulls i orelles a molts llocs i de vegades poder, passats uns anys, explicar alguna coseta que potser tampoc no, potser no va transcendir en aquell moment. Sens dubte, la tasca que es fa des de diferents fronts, però des de l'ANC, és importantíssima. I no sé si tothom ho té clar, el que es fa. Mira, jo sempre dic que l'Assemblea ara complirà 10 anys d'existència i jo diria que en 10 anys ha passat per, com a mínim, 10 crisis. 10 crisis que semblava que acabarien amb l'Assemblea i que arrasarien pràcticament amb l'independentisme. I ara mateix estem en una d'aquestes crisis que és complicat, no sabem què passa, els partits, les entitats, quin és el paper, estem de dol, què passarà, no? Però la sort que tenim en aquest país i en aquesta societat, que és la catalana, que és una mica més lliure, una mica més oberta que la societat de l'altra banda, a vegades es diu de l'Ebre, de l'altra banda de la franja de Ponent, on, malauradament, sobretot malauradament per ells, està molt més controlada pel poder i molt més controlada pel que abans havia estat la cort i els ministeris. Aquí tenim una societat que és una mica més lliure, sobretot té una mica més d'iniciativa, i de tant en tant floreixen coses boniques, espectaculars i miraculoses, com l'Assemblea, que és una entitat política que no es presenta a les eleccions, que no rep subvencions i que d'un dia per l'altre comença a organitzar manifestacions i a pressionar els partits en una direcció que va molt més enllà d'un interès dels 50.000 socis i sòcies de l'Assemblea, que és un objectiu de país, que és un objectiu de tota la societat. Més enllà de les crisis, de les decisions més encertades, més equivocades que s'hagin pogut prendre,
tenir l'assemblea és, no és un orgull, és un miracle que un país com el nostre pugui aguantar i pugui suportar una entitat incòmoda pel poder com l'assemblea. Com dèiem, som aquí per parlar d'aquest llibre que ha escrit l'Adrià Alsina, que, si més no, quan llegeixes el títol ja t'anima, perquè el títol és "Per què la independència va fracassar i per què encara és possible". Per tant, el títol jo, ja, quan el vaig veure, ja vaig pensar, bueno, escolta, estem en bon camí. Sí, de fet, l'editorial al principi no volien que fos així perquè deien, és massa llarg. Dic, home, però és que si no li donem els dos punts, aquí o el fem massa depriment, si només és la primera part, o el fem falsament massa optimista, com alguns llibres que sortien el 2014, l'edat d'or del processisme, i tampoc era aquesta la idea. No, la idea és precisament, i és una mica també la imatge de la portada, no? aquesta rentadora, no? Aquesta idea de que hem d'agafar les estelades aquestes que veiem, que grugegen, que estan gastades, que han passat uns anys complicats, fiquem la rentadora, aprenem del que ha passat, estudiem, diguem-nos les veritats, també allò que vam fer bé, allò que vam fer malament, sense assenyalar ni culpables, botiflers, mala gent, no, res de tot això. Simplement aprenguem per fer-ho millor. Perquè si ens quedem només amb l'eslògan del "tornem-ho a fer", ens perdem una part que és important, que és per tenir possibilitats de guanyar, ho hem de fer millor. Per tant, diguem, la primera part expliques una mica per què va fracassar, no? Exacte. Decisions polítiques, comunicació... Sí, tot el llibre, de fet, és un petit estudi, perquè al final és volgudament concís i curt, no? Qui vulgui una versió més llarga té una tesi de 1.000 pàgines que pot consultar aquí a la Universitat de Vic, precisament, però és volgudament concís, però tot el llibre dona voltes a la idea de què és el poder, que és una cosa que els catalans fa molt de temps que no practiquem i que no acabem d'entendre i que no acabem de veure i visualitzar. El poder no és el mateix que un ministeri, que la sobirania. El poder és una cosa molt fugissera, és una cosa que un dia la tens, un altre dia no la tens. I una de les coses que explico al llibre és que el poder de debò, aquell poder en majúscules, que és que la gent estigui pendent i disposada a seguir-te fins on sigui i tenir mig món pendent de quines seran les teves decisions, estava a la plaça Sant Jaume de Barcelona entre l'1 d'octubre i el 3 d'octubre. I entre l'1 d'octubre i el 3 d'octubre, amb les decisions que es van prendre, desgraciadament, es va deixar que aquest poder fugís per la finestra. Com? Doncs tenint un discurs que, en comptes d'assumir aquest poder, en comptes d'enorgullir-se d'aquest poder i demostrar-lo, el que feia era un discurs de fer-se petit. Quan tu tens el poder a les mans, l'has de practicar, l'has de treballar. Si no el treballes, si no el practiques, et desapareix. Un exemple, el president Puigdemont va trigar un dia sencer a respondre al discurs del rei. Un discurs que es va produir el dia 3 d'octubre i que era un discurs claríssim de crida a files. De crida a files a la gent que estava en contra de la independència i que tenia tot el sentit del món des del seu punt de vista. Però el rei d'Espanya li va dir a uns ciutadans de Catalunya: "Estic amb vosaltres. I amb els altres no estic amb vosaltres. Estic contra vosaltres." Exacte. Però sobretot els deia: "Vosaltres sortiu al carrer." I no deia cap tonteria, perquè uns dies després, el 8 d'octubre, van sortir al carrer, ajudats per gent que venia de Castella, però és igual, va sortir molta gent al carrer. I va marcar i va falcar ja una imatge que encara no hem acabat de poder-nos treure de sobre, que és la imatge de les dues Catalunyes. Una Catalunya independentista que controla les institucions i que oprimeix aquells que no són independentistes, que surten al carrer i que es defensen d'aquest abús de les institucions. Aquesta imatge va quedar molt falcada i encara tenim problemes avui dia a Europa per culpa d'aquesta imatge que es va falcar entre el 3 i el 4 d'octubre. Per què? Perquè el president Puigdemont va tractar el rei de sa majestat, es va col·locar per sota del rei en comptes de tractar-lo com una qüestió estrangera, en comptes de respondre'l amb la declaració d'independència, que és el que tocava el 4 d'octubre, va començar a dilatar-la. I mentre es dilatava, l'adversari, que estava noquejat, que estava confós encara, molta gent que se sent molt espanyola a Catalunya se sentia avergonyida durant aquells dies del que havia passat durant l'1 d'octubre. Es va deixar que allò s'anés oblidant
i que comencés a mobilitzar-se l'espanyolisme a Catalunya. Això va ser segurament l'error més gran de tots. El llibre diu això, encara és possible, hi ha gent doncs, que bueno, sembla que està desencisada, gent que s'ha perdut gent pel camí, segur que se n'ha recuperat. El llibre els pot animar, no? Que encara... Bé, jo espero que sí, espero que sí. És una de les idees, és una de les al idees, final, no? Perquè tenim un problema de credibilitat, que és important, sí. No? Però alhora tenim una altra cosa, és que la naturalesa humana és extremadament optimista. Els éssers humans s'agafen hipoteques, es casen, tenen fills, tot i que diguin que, ostres, que malament va tot, que estem en crisi, la realitat és que seguim confiant en tota una sèrie de coses en què al futur les coses seran millor. Ens agafem pràcticament a qualsevol cosa. Aquest llibre és una d'aquestes coses, és dir-te, si fem les coses millor, si aprofitem algunes de les finestres, algunes de les situacions que, per exemple, les sentències europees ens donaran, i comencem a actuar i a creure'ns com una estructura de poder, no una estructura d'estat, una estructura de poder, d'aquí 2-3 anys podem estar en situació de tornar-ho a intentar i de fer-ho millor, perquè ens haurem dit les veritats, perquè haurem après i perquè al final també, escolta, allò que deia la Carme Forcadell, Espanya mai no falla, tornarà a haver-hi una confrontació. Tornarem a tenir un punt de confrontació amb l'Estat, molt segurament, molt probablement provocat per l'Estat, però aquí la gran diferència serà com reaccionem. Reaccionem com un col·lectiu que està disposat a prendre el poder o reaccionem com un col·lectiu que el que pretén és que no li facin gaire mal. Important que tothom pugi a la mateixa màquina, que va a la mateixa direcció i que d'una vegada per totes doncs, ho tinguem clar, no? Perquè és que si no es costarà tot plegat. Sí, jo crec que el primer pas seria que això, que com a mínim hi hagi un govern del 52%, un govern de la majoria, que tingui un pla mínimament comprensible, i després, de vegades, no, en entrevista em pregunten però Esquerra o Junts o uns o els altres, en el fons, és una mica igual, perquè el que importa és com aquests líders d'aquí 2 anys reaccionaran. No? I quan veus la talla de debò d'un líder, no és quan s'està presentant a les eleccions, no és quan et diu si negociarà o no negociarà. És el moment de la veritat, què fa? Se la juga o intenta fer la viu-viu? I això no ho sabem. Jo el que intento proporcionar aquí és algunes eines perquè la propera vegada estiguem disposats a jugar-nos-la, però no de qualsevol manera, sinó sabent que hi ha alguns ressorts i que tenen molt a veure amb la comunicació, que tenen molt a veure amb convèncer de que la situació està molt més avançada del que està, amb convèncer de que ja has guanyat perquè realment puguis tenir alguna possibilitat. Perquè la independència va fracassar i perquè encara és possible. Aquest llibre de l'Adrià Alsina s'ha presentat avui aquí a la muntanya de llibres. Algun altre llibre ja ha començat? Sisplau. De moment ha gaudit aquest i de moment... anar fent presentacions amunt i avall. Sí, ara mira, toca Girona dilluns que ve, estem acabant de tancar Tarragona, la veritat és que estic molt content perquè ara m'ho deien, hem estrenat avui aquesta sala aquí a Muntanya de Llibres, és la primera presentació que es fa des que ha començat a decaure una mica la pandèmia. Per tant, contribuir una mica a normalitzar aquest espai, aquestes relacions entre la gent que ens agrada la cultura, que ens agraden els llibres, que ens agrada la política, que ens agrada discutir i que ens puguem trobar un altre cop cara a cara, a mi em sembla meravellós. Molt bé, Adrià, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. I felicitats per el llibre. Gràcies. Bé, nosaltres tornarem amb algun altre protagonista la propera setmana. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.